Pensem que com a ciutat tindrem possibilitats realment de liderar i d'estar situats a la capçalera d'aquest nou paradigma que és el canvi tecnològic a les nostres vides només si el conjunt de la ciutat és partícip i si ens acompanyen també canvis en els sistemes educatius, en els debats ciutadans i aquest debat sobre els canvis de la tecnologia en general i de la tecnologia mòbil en particular, si aconseguim que això es tradueixi a tots els sectors econòmics, als sectors educatius, de recerca, etc. I per això, amb aquesta voluntat d'aconseguir aquest lideratge mundial que volem per la ciutat de Barcelona, doncs volem que en la mesura del possible tota la ciutat sigui partícip d'aquest lideratge.